I vosaltres, a qui creieu que deuen votar aquests nois? Aquests no voten, aquests són àcrates, home. Acròbates? Àcrates, àcrates. Vol dir anarquistes. No em diguis que són de la FAI? No, home, com vols que siguin de la FAI? Estan forrats i són de dretes. No m'ho puc creure. Aquests desgraciats són gent de dretes i gent d'ordre, com nosaltres. Bé, parlem-ne, com nosaltres no, que jo també sóc àcrata, eh? Ah, sí? No em diguis. I quines acrobàcies et fa, nena? Que és burro! Sosso! Ensupit! Coita, què fan ara?